este vídeo está patrocinado per lo nostre. En el código Gent del Món tendrás un descompte en tots els seus productes. Link a la descripció. Vols aprendre valencià? Ara pots fer-ho en el món de Juan i Patri. Depren les normes del Puig i seguís les nostres classes en vídeo. Tota la informació en la descripció. Ah, i si no hablas valenciano, te enseñamos. Què passa, gent del món? Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri. Què passa, gent del món? Benvinguts a la primera classe de valencià en vídeo del canal. En esta primera clase anem a descriure un poc tot lo que és el valencià, per a conèixer la llengua que anem a ensenyar. El valencià és una llengua romans, d'origen indoeuropeu, més concretament dins del grup de les llengües itàliques, de la branca romans i itàlica occidental, inclosa dins de la família de les llengües occitano-romàniques, dins del subgrup mossàrab-pirenenc. És parlat per més de 2 milions de persones en la Comunitat Valenciana i en la comarca del Carxe, en Múrcia, siguen la gran majoria d'ells, 1,5 milions de persones, parlants natius, els quals se concentren en la zona litoral i en l'interior de les províncies de Castelló i Alacant. És oficial segons l'artícul 7.1 de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, junta al castellà, i està inclosa en la ratificació espanyola de la Carta Europea de les Llengües Minoritàries, qualificat com a idioma amenaçat, encara que des de la transició democràtica espanyola, l'autonomia del valencià com a llengua romànica independent és motiu de debat i polèmica. Sobre el seu origen, conforme a la teoria mossarabista, autoctonista, de l'origen del valencià, aquest idioma evoluciona en les terres valencianes a partir del romans parlat pels pobladors autòctons, mossàrabs i muladins, abans de la conquista de Jaume I, i incorpora influències de llengües estrangeres que aplegaren al Regne de València durant la Reconquista, com és el cas del castellà, l'aragonès o el llemosí. L'hipòtesi de la repoblació estrangerista, per contra, postula que el Regne de València fou colonitzat íntegrament per catalans en regions costeres i aragonesos castellaparlants en comarques interiors. Per tant, aquesta hipòtesi defen que la llengua valenciana no seria més que un derivat del català. Durant la seva història, el valencià ha passat per moltes etapes que han marcat el seu ús i reconeixement, de les quals les més importants serien el Segle d'Or, la Decadència, la Renaixença i la Batalla de València. És l'idioma majoritari en el 75% del territori valencià i se divideix en tres dialectes principals, el septentrional o castellonenc, el central o apitxat i el meridional o alacantí. A part, també està l'estàndard valencià, que són les normes idiomàtiques generals comuns a tots els dialectes, representat dins de l'àmbit de les normes del Puig. Conté una gran riquea de pronoms, flexions verbals i vocabulari que anirem veient en les pròximes classes. Com a senyes finals i ja acabant la classe en vídeo, parlar breument sobre la seva regulació i òrgans normatius. Com a òrgan principal tenim a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, la RAC, que és una institució pública valenciana creada baix el patrocini de la Diputació de València en 1915, baix la denominació de Centre de Cultura Valenciana. És l'institució que elabora la normativa de l'idioma valencià. La seva funció és similar a la de la Real Acadèmia Espanyola en el cas del castellà. Fon l'impulsora de les normes del Puig, les quals anem a dependre en aquestes classes. Creades en 1979, davant l'absència d'un model normatiu oficial que normativitzarà la llengua valenciana a conseqüència del caràcter provisional de les bases de Castelló de 1932 i la necessitat d'un model més pròxim i fidel a la realitat lingüística del poble valencià. Aquestes normes tingueren reconeixement oficial dins del Diari Oficial de la Generalitat Valenciana, en la primera edició de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, i foren usades per la pròpia Conselleria de Cultura de la Generalitat Valenciana per a l'ensenyança del valencià fins a 1983. Com a òrgan oficial i des de 1998 està l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la AVL. El seu estàndard és una barreja entre valencià oral i català institucional, tenint com a referència les bases de Castelló, nomenades també com a normes de Castelló o del 32. I bé, fins ací la nostra primera classe de valencià en el canal. Què vos ha paregut? Vos ha agradat? No oblideu comentar qualsevol dubte que tingueu sobre este tema o la vostra opinió sobre el vídeo en general. Per a més informació i classes de repàs particulars, ací baix en la descripció teniu el contacte. Doneu-li like per a aquesta secció continue, compartiu-lo amb tota la gent que vulgui aprendre valencià en les normes del Puig, seguiu-nos en les nostres redes socials, però sobretot... No te baixes del món!